Jordi Rabassa va arribar a la política el 2015 amb Barcelona en Comú. Durant el darrer mandat va ser conseller tècnic del districte i com a regidor de Ciutat Vella té clares les prioritats urbanístiques. Començar la Rambla, evidentment, aquesta és una de les dels nostres compromisos. Hem d'enllestir el tema del cap del Raval Nord, sens dubte, però també la situació d'altres caps, el cap de la Barceloneta, el cap del casc antic, el cap del gòtic. Tenim Joan de Borbó, que també s'està treballant, la balconada, no? tot el que és el passeig Colom, l'equipament de mestres Casals i Martorell, en el que hi ha d'haver un casal de gent gran i uns allotjaments, una dotzena d'allotjaments per gent gran, fer front a tot el tema de la contaminació i de la salut, no? I aquí jo penso que hauríem de pensar sens dubte en la Via Laietana. Un altre element clau és la remodelació de Can 60 al Raval per fer-hi habitatge social, un espai d'anàlisi de la memòria històrica i activitats per als joves del barri. Can 60 és un dels exemples clars de com s'ha de fer política a Ciutat Vella i en general a Barcelona, pensant en la gent, pensant des de la gent, i aquest mandat ja tenim el projecte, per tant ens hi hem de posar i doncs està clar que Can 60 serà una de les estrelles d'aquest mandat. No estem negant que hi hagi un problema, dic que una manera d'atacar-lo sens dubte és policia i després n'hi ha d'altres que jo penso que és atacar bona part d'allò que provoca que hi hagi persones que hagin de delinquir. I aquí estem parlant de polítiques socials, estem parlant de garantir l'habitatge, estem parlant de garantir la seguretat d'una altra manera, estem parlant d'acabar amb la precarietat. És un tema de precarietat, és un tema de marginalitat de les pròpies institucions i és un tema doncs, d'una llei d'estrangeria absolutament injusta que obliga a que moltes persones estiguin treballant fora del que és regular, en el Top Manta o en la feina irregular o en tants d'altres. El nou regidor de Ciutat Vella té clar que perquè el territori funcioni, qualsevol actuació s'ha de fer sempre pensant en el veïnat.